que aquí l'educació és un dret, però també una obligació entre els 6 i 16 anys, l'administració ha de garantir i vetllar per tal que tothom hi tingui accés sense cap tipus de discriminació. Si l'administració no pot o no vol reobrir en aquests pobles les escoles rurals tancades progressivament al llarg dels darrers 30 anys, considerem que està obligada a facilitar, com fins ara, els serveis de transport i menjador als alumnes que forçosament s'han de desplaçar fora del seu poble, en alguns casos fins i tot més d'una hora de trajecte. Per tot això, des del nucli de suport de la CUP a l'Urgell i el nucli local de la CUP de Bellpuig, encoratgem i donem tot el nostre suport a totes les famílies dels pobles del terme i de la comarca que han iniciat la lluita en defensa d'un dret democràtic de primer ordre, l'accés a l'educació en igualtat de condicions. També els donem suport quan demanen a la presidenta del Consell Comarcal de l'Urgell, Rosa Maria Mora, que accepti les justes sol·licituds de les famílies. Tàrrega, 29 de juliol de 2020.